Vicente Martínez, artista de l'antiga Campanar, i bueno, enguany el lema és Resurrecció. Anem a fer una falla, una composició molt, molt divertida, no?, en el tema de la resurrecció. Pues tindrem pues, personatges com, per exemple, serà l'amor, no?, que està atrapant a uns dormilons i està impedint que estos ressusciten. I dalt tindrem pues, un àngel bo que està destirant-los per llevar-los de mans de la mort i que intentar fer-los ressuscitar. Entonces, pues, bueno, en els baixos anem a ressuscitar a personatges molt coneguts i anem a ficar-los en l'actualitat, no?, a veure què tal se defenen en l'actualitat si ara tornen a estar així en la vida actual. I res, creiem que va ser un guió molt divertit i esperem que agradi.